El sènior femení del Rec amb les Alcaldes torna a entrar en acció a la Lliga de Nacional Catalana aquest dissabte a les 6 de la tarda a la pista del líder, al Palau Plegamans, en el derbi vallesà de la categoria. Les de Joan Soler no disputen partit de Lliga des del passat 27 de setembre, quan guanyarien 1-6 a la pista del Vila-sana. Dissabte reprendran la competició en un dels pitjors escenaris possibles, la pista d'un Palau Plegamans, que ha guanyat els dos partits que ha disputat i que és un dels favorits del grup. Bueno, és un partit complicat, no t'ho negaré. Nosaltres jugarem a guanyar, evidentment, però bueno, Palau és un bon equip, és un gran equip, porta temporades juntes. Nosaltres acabem de pujar de primera cap a nacional, hem reforçat l'equip, però bueno, ens va tallar una mica el rotllo a l'haver-nos de tornar a confinar, a l'haver-nos de parar i no poder competir. Les calderines ocupen a dia d'avui la segona posició de la taula amb els 3 punts de la victòria amb el Vila-sana, empatades amb Vilanova i Esfèric. Un equip, el calderí, que busca consolidar-se la categoria després d'aconseguir l'ascens aquesta temporada. Nosaltres estem en formació, nosaltres és un equip que s'està formant, que el seu objectiu és salvar la categoria i no en tenim un altre d'objectiu. Evidentment, nosaltres cada partit que anem a jugar, els 7 que n'hi ha a la primera fase, més els altres a la segona, intentarem fer-ho el millor possible, intentarem competir tots els partits. Dissabte a les 6 de la tarda, el Rec amb les Alcaldes de Joan Soler buscarà sorprendre el líder aprofitant els mesos d'inactivitat d'uns i altres. Tot i que en el cas del Palau, algunes jugadores sí que han pogut competir amb l'equip d'Hockey Lliga.